ruptura de la sala más. Oh, la ruptura de la sala más. Oh, la ruptura de la sala más. Oh, la ruptura de la sala más. Tot aquest currículum que han llegit només vol dir una cosa, que sóc vella i que sempre he lluitat. Dir-vos, parlar de la colonització d'Amèrica del Sud i de Centroamèrica és roba mullada, ho hem sentit moltes vegades. Parlar de la pèrdua dels drets dels pobles indígenes, parlar de la imposició d'una religió, parlar de l'anul·lació i extermini de cultures autòctones, parlar de tot això ho hem parlat moltes vegades. Jo voldria recollir els conceptes colonialisme i racisme per ubicar-los i situar-los avui. Avui, que teòricament estem en un país democràtic, que teòricament tenim una Constitució democràtica, que teòricament el racisme està exclòs de les nostres constitucions i les nostres polítiques, tenim una llei d'estrangeria que criminalitza, penalitza i persegueix els immigrants. Aquests immigrants que hem tingut explotats amb baixos salaris, sense seguretat social, que no tenen dret ni al carnet d'atur, que han perdut el dret a la seguretat social, que perden el dret als seus fills d'anar a l'escola, aquests immigrants que venen del sud estan teòricament en un país democràtic. Una llei d'estrangeria que penalitza la solidaritat, que penalitza la solidaritat amb els immigrants desprotegits, amb els homes, dones i criatures sense papers, amb els dones, criatures i homes immigrats il·legalment. Es penalitzen amb 6 mesos de presó. Visca una llei que penalitza la solidaritat amb els més febles. Això és el que ens ha donat el govern. Una llei d'estrangeria que ens diu que els immigrants poden estar més dies en aquestes presons il·legals com són els CIES, els centres d'internament d'immigrants. De 40 dies ara poden estar ingressats, internats, empresonats 60 dies. D'això se'n diu democràcia, d'això se'n diu control de la immigració. Hem de dir que aquests immigrants que ens han cobert a molta ciutadania catalana, han cobert forats que està deixant l'estat del benestar, molts d'aquests immigrants, homes i dones, que hem tingut cuidant els nostres avis, que hem tingut cuidant els nostres malalts, que hem tingut cuidant les nostres criatures, que hem tingut ajudant-nos i donant-nos un cop de mà, avui, amb la crisi, se'ls diu que tornin a casa. Per què? Perquè no poden garantir que continuaran percebint un salari que els permeti la reagrupació familiar. D'això se'n diuen lleis democràtiques i se'n diuen lleis que no són racistes. Parlant de racisme, que tots aquests immigrants que ara expulsem, tota gent que ens ha sigut útil fins ara, que les empreses i les multinacionals els han sigut útils a casa nostra, ara els enviem, els retornem cap a casa seva. O retornen voluntàriament per la por de ser empresonats, o retornen realment perquè aquí ja no poden sobreviure. I a on retornen? Retornen a un continent, a un sud del continent americà, que és la segona zona d'inversió del capital espanyol. Espanya és el segon inversor a Llatinoamèrica, la dita, la maldita Llatinoamèrica, després dels Estats Units. I allà tenim companyies com Iberdrola, com Endesa, com Telefònica, com Santander, com el BBVA, com Repsol, que no fan més que seguir explotant els drets dels pobles indígenes, acaparant territoris, contaminant terres, fent seus recursos naturals que pertanyen als pobles originaris, aquests pobles que ja els vam expoliar 500 i escaig anys enrere. I això ho hem de dir, això passa avui. No va passar llavors, és avui que passa. És avui i hem de posar noms i cognoms a les coses. És avui quan el Consorci del Port de Barcelona està pagant els alçudis per fer el canal sec a Guatemala, expropiant terres, permetent que l'exèrcit feixista,
com el nostre feixista guatemalenc, continuï expulsant a les comunitats i continuï enfrontant-se a les comunitats indígenes que no volen veure expoliats els seus territoris. Com també, Andrés està col·laborant a que el Perú, a la zona de Cajamarca, per efectes de la inversió minera, es facin malbé comunitats, es facin malbé territoris, es contaminin rius i es contaminin la vida d'aquestes persones que són els autèntics ciutadans d'aquests pobles. No hi ha res que celebrar. No hi ha res que celebrar. Mèxic, Brasil, Perú, Colòmbia i Xile són els objectius del capital espanyol. Totes les pèrdues que han tingut aquí per la crisi que ells mateixos han originat, ara pensen superar-la invertint Amèrica del Sud i, per tant, afirmant, com afirma ja el 81% dels empresaris espanyols, que d'aquí 3 anys percebran més ingressos per les inversions a Amèrica del Sud que per les que tenen a la mateixa península ibèrica. Això vol dir més expoliació, vol dir més explotació, vol dir més marginació dels pobles originaris. Per acabar, dir que hi ha països bons i hi ha països dolents. Brasil és un país encara bo, respectat. Colòmbia, amb un govern assassí, és respectat. Però hi ha alguns països que no són respectats. Són a l'eje del mal, us en recordeu? Equador, Venezuela, Bolívia, són països, Cuba, evidentment, però Cuba és històric ja. Són països, Argentina, països que estan a la llista negra, tot i que Telefònica és majoritària argentina. Però per què estan a la llista negra? Perquè bé que mal, amb errors, amb entrebancs, amb marxes enrere a vegades, però són 3 o 4 governs que han aconseguit intentar lluitar per la seva sobirania. Per la seva sobirania i la sobirania del seu poble, que no és més que el que volem també nosaltres a casa nostra. Que han aconseguit tenir constitucions com la boliviana, que diu que són un estat de nacions. Tenir constitucions on te diuen que els pobles indígenes no només tenen drets, sinó que són els amos reals de les riqueses del país. Tenir constitucions que reivindiquen i respecten la participació ciutadana, tot i que sigui feble, tot i que la facin encara malament, tot i que estiguin en camí, però com a mínim ho intenten. Intenten tenir orgull de país. Intenten tenir orgull d'ètnies, no de races. No hi ha races, hi ha pobles i ètnies. I intenten, sobretot, no claudicar davant de l'imperi dels imperis, que és Estats Units. Vull acabar dient que moltes vegades tinc vergonyes a casa nostra quan parlem dels països de Sud-amèrica, dels països de Centroamèrica. Però el juliol en vaig tenir molta, quan el govern espanyol, concominat amb França, amb Portugal i amb Itàlia, va tenir l'osadia d'impedir que aterrés a l'avió del president Morales perquè es pensava que portava a l'espia estadounidense en el seu avió. Això és una prova de racisme, això és una prova antidemocràtica i això és una prova de dir que amb el que els pesi continuem estat regits per governs que en el fons tenen un cor feixista. Gràcies. Un minuto de silencio por lo que ha pasado en Lampedusa, en Italia. Pues del cruce de la colonización y el tiempo de los esclavos, África y Latinoamérica hemos quedado sin economía, sin nada. Entonces, la única alternativa era de salir para emigrarse. Yo creo que para emigrar no es un delito, pero ahora el gobierno y el ayuntamiento de Barcelona se creen que es un delito, porque no están machacando, no están haciendo todo y no están mirando otra manera. Nosotros somos de la nave, somos los africanos que estaban viviendo en Besos, una nave que no llega ni un hectárea. Si hace tiempo, el tiempo de la colonización, Occidente ha ocupado toda África, pero nosotros hemos ocupado solo un trozo. Nos desalojaron por la fuerza, nos desalojaron por la fuerza. Pero esto
no pasa nada. Pero lo que es más grave es el ayuntamiento, el alcalde Javier Trias no ha prometido un cierto promesas. ¿Qué son? Las promesas son, nadie no va a quedar sin sostre, pero ahora mismo todos los chicos están durmiendo a la calle. Por favor, no permitéis esto. Tenemos que hacer algo, tenemos que hacer algo todo. Todos tenemos que estar juntos para hacer algo por los chicos de la nave. Están sufriendo más que nunca. Prometieron los papeles. ¿Dónde están los papeles? Prometieron porque el 90% de los chicos de la nave son sin papeles. Son indocumentales, no tienen residencias de trabajo. El alcalde ha prometido que va a dar papeles a estos chicos, pero hoy todos los chicos, todo lo que tenían, toda la economía que tenían, le han votado para conseguir estos papeles. Hoy dijeron que no van a dar estos papeles, no permitís esto. Lo que queremos que no respondes. El alcalde no responde por el problema de los papeles, por el problema de los sostres, porque los chicos están durmiendo a la calle. No permitís este. No tenemos madre aquí. No tenemos ni padre. Por favor, el ayuntamiento que responde inmediatamente a este problema, porque este problema es un problema social. Es un problema social. Los chicos están sufriendo. Hay muchos que están durmiendo a la calle. Por favor, Javier Trias, hay que responder. Los chicos están sufriendo. Hay que responder. Muchas gracias por permitirnos a expresar. Gracias. Digo que por abajo trabajan los que nunca trabajan. Te digo que la vida fácil porta gatillo fácil. Te digo que los que roban, no roban plata, roban futuro. Los silbidos del alma van a ninguna parte, pero en algún lugar, uno más uno quiere decir nosotros.